A l'espòiler d'avui analitzarem a fons el Hyundai Kona elèctric, disfrutarem de l'espectacular Ferrari 296 GTB i viatjarem amb l'Adria Sonic Plus 600 SL, una autocaravana integral molt compacta. Comencem! Si jo dic Hyundai, la majoria de vosaltres dirà Kona! I és que el Kona, sense cap mena de dubte, és un dels bucs insígnia de la marca. Avui tenim aquí la seva segona generació, totalment renovada. I a més, en aquest cas, 100% elèctric. Si juguéssim a buscar les diferències entre generacions, crec que ho tindríem molt fàcil. I és que són dos cotxes totalment diferents. La marca ha trencat totalment esquemes, amb un disseny futurista i, a més, ha crescut. Ara fa 4,36 metres de llarg. I us explicaré un fet que crida l'atenció, i és que per primera vegada s'ha dissenyat primer el model elèctric, en el que es basa el model de combustió. Per això s'assemblen moltíssim, i és que l'automoció està canviant. La marca ha basat l'estètica en millorar l'aerodinàmica del cotxe i així augmentar l'autonomia. Però ho han fet pensant en un disseny atractiu i que cridi l'atenció. La part davantera és molt minimalista, amb la graella totalment tapada i, a més, és aquí on se situa el punt de càrrega. M'encanta aquesta línia de llums LED i els grups òptics, tant al lateral que pràcticament estan a sobre del pas de roda. La part del darrere és tan futurista com la davantera, amb una altra línia lumínica LED que la creua, una decoració amb quadrets com píxels i un difusor inferior molt simple i del mateix color que la carrosseria. I, per cert, heu vist que han canviat la tipografia del nom? Parlant de colors, comparteix 7 amb el model de combustió i en té 4 d'exclusius. A mi m'encanta aquest metal blue de la unitat que estem provant, però això és qüestió de gustos. I no em vull deixar la vista lateral. I és que es tracta d'un cotxe robust, però a la vegada molt aerodinàmic, amb unes línies que fan que sembli que estigui en moviment. També ajuden els retrovisors negres, les llantes específiques i l'opció del sostre també en color negre. Un cotxe atrevit, però senzill a la vegada. I abans de parlar de la propulsió elèctrica, us vull donar una dada curiosa. I és que la capacitat del maleter de la versió elèctrica és de 466 litres, exactament la mateixa que el de combustió. A més, aquest té a la part davantera un altre espai de 15 litres. Curiós, no? Doncs és el que té que primer es dissenyés aquesta versió. I ara sí, arriba el moment de parlar de la mecànica d'aquest Kona elèctric. I és que està disponible amb dues opcions de bateria. La versió d'autonomia estesa, el que estem provant, porta una bateria de 65,4 kWh i un motor amb una potència màxima de 218 cavalls. Pel que fa a l'autonomia, és d'uns 514 km, una dada prou bona per poder utilitzar-lo en tots els aspectes del dia a dia i del cap de setmana. També hi ha una versió estàndard, que va associada a una bateria de 48,4 kWh, un motor de 156 cavalls i una autonomia de 377 km. I si voleu la meva opinió, doncs jo la veritat és que em quedo amb el més potent i amb més capacitat de bateria, perquè així em serveix per tot. Però també és veritat que si vosaltres només l'heu d'utilitzar per ciutat, ja us pot anar bé el que és menys potent. I també fixeu-vos que justament aquí, darrere del volant, a la columna, és on porta el canvi de marxes, ja no el porta la consola central. I també porta unes lleves per controlar la frenada regenerativa. Ah, i abans de continuar parlant de la conducció, un tema que sempre ens demaneu, el del temps de càrrega. Doncs mireu, en un punt de càrrega ràpida de corrent continu de 102,3 kW, el Kona carrega del 10 al 80% en només 41 minuts.
I si parlem de corrent alterna, 12 kW i mode trifàsic. El de la bateria petita necessita gairebé 5 hores, mentre que el de més capacitat triga 6 hores i 55 minuts. Sabeu una cosa important quan portem un cotxe elèctric? La planificació. I els de Hyundai això ho han tingut en compte. Per això, gràcies a la connexió BlueLink, es pot escollir la millor ruta, incloure les estacions de càrrega ubicades al camí i veure si estan disponibles. També informa de la previsió del trànsit, mostra l'autonomia, l'estat de la bateria i els temps de càrrega, el que ajuda a adaptar-la quan millor vagi per l'horari o bé per les tarifes. I una opció que m'ha agradat molt és que el Bluetooth permet connectar dos dispositius a la vegada. Això fa que, per exemple, un el puguis utilitzar per rebre trucades i l'altre per escoltar música. Superpràctic! I ara sí, us explico les primeres sensacions que he tingut al posar-me al volant. El primer que he notat és que tinc molt bona visibilitat i que vaig molt còmoda. D'entrada, té una conducció molt suau, ideal per ciutat perquè la direcció és molt assistida. A més, té unes mides ideals i és un cotxe molt urbà. Tot i que al principi costa una mica, m'agrada la funció e-pedal de la que disposa el Kona. Pels que no ho sapigueu, és un sistema que permet accelerar, desaccelerar i fins i tot aturar-se utilitzant només el pedal de l'accelerador. A més, en aquest cas, el cotxe també porta un sistema regeneratiu intel·ligent que ajusta automàticament la potència de la frenada regenerativa segons el flux del trànsit. Que per cert et anava molt bé, ho tenia claríssim. Però la sorpresa ha vingut quan he sortit a carretera. La veritat és que és un cotxe molt àgil i a la vegada molt obedient, amb una molt bona acceleració i una vegada més molt confortable per tots els passatgers. La veritat és que convida a fer quilòmetres sense cap problema. Té el sistema EASD, que crea un so virtual que es basa en la velocitat, el parell i altres variables del motor i de l'acceleració. A més, es pot regular el volum i personalitzar el seu funcionament. I del que no s'ha oblidat Hyundai és de la seguretat. Per això el Kona ve equipat amb les últimes tecnologies de seguretat activa i d'assistència a la conducció. Entre altres coses, detecta el grau de tensió del conductor i l'alerta o fins i tot intervé si és necessari. Monitor d'angle mort, detector de canvi de carril i assistents per evitar les col·lisions. Això sí, són una mica invasius. I potser ha arribat el moment que us l'ensenyi per dins. Com us porto dient tota l'estona, és un cotxe molt confortable. Fixeu-vos en els seients, com recullen. I també en l'amplitud. Ha crescut en habitabilitat. I espereu que ara us ensenyo les places del darrere. Doncs fixeu-vos, com us deia, la part del darrere també molt, molt àmplia. És veritat, jo sóc baixeta, però és que mireu tot l'espai que em sobra. I és que per alguna raó aquest Kona té la millor habitabilitat del seu segment. El disseny interior és minimalista, però combina les parts més digitals amb botons analògics, que, com sempre us dic, a mi em faciliten molt l'ús de certes coses com pot ser el climatitzador. Encara que pugui semblar que això el pot fer menys tecnològic, no és gens cert, com ho demostren les dues pantalles de 12,3 polzades i el head-up display. I una cosa que cada vegada més cotxes elèctrics incorporen és el carregador bidireccional, que permet alimentar o carregar equips elèctrics amb 3 kW de potència, com poden ser una tablet, un patinet elèctric o fins i tot una cafetera. I ara toca acabar, però ho faig amb molt bones sensacions i és que crec que és una de les millors opcions de cotxe elèctric del seu segment. Serveix pel dia a dia, però també per fer petits viatges. I a més, té un disseny atractiu. Això sí, si voleu una unitat exactament com aquesta que hem provat, haureu de disposar de 52.980 euros. Però l'accés a la gamma Kona Electric està disponible a partir dels 40.830.
75 anys de passió han convertit a Ferrari en la marca més desitjada de la història. El so dels motors, les seves prestacions i les sensacions que transmeten fan que aquests cotxes, per mi i per la majoria de la gent, siguin els millors del món. Aquest, concretament, és el nou Ferrari 296 GTB, una de les últimes novetats de la marca italiana i, probablement, una de les més importants pel seu futur. I és que aquest és el primer Ferrari amb un motor P6 que és híbrid endollable, i això fa que encara sigui millor, creieu-me. I és que genera una potència total de 830 cavalls i és capaç de sortir catapultat de 0 a 100 amb 2,9 segons i arribar als 330 km per hora. Jo personalment sempre he sigut molt ferrarista, no només pels cotxes en si, que també, sinó per tot el que envolta la marca, per la seva història a nivell de competició, pel seu ego, per l'exclusivitat extrema, i l'excel·lent equip humà que hi ha a Ferrari Barcelona fan que aquesta marca de cotxes sigui la meva preferida. Encara que ara que ho penso, sempre ho ha sigut, no és cap novetat, però bueno, ara, inclús encara més. I és que quan conduïc qualsevol Ferrari, transmet unes sensacions úniques i inclús millor que altres superesportius equivalents. I hem fet molt bona feina amb Maranello perquè aquest motor V6, quan el puges de voltes, sona com un V12. És espectacular, és superagut. Escolteu? Tot el conjunt és impecable. És impossible trobar-li un fall al 296. Tot funciona amb una precisió brutal. Les seves prestacions i l'agilitat que té fa que se't recalibri la ment, de veritat. Normalment estem acostumats a conduir d'una manera, però aquest és tan superior en tots els sentits que lògicament t'obliga a anar a un circuit per poder-li treure el suc, i és on realment es disfruta. A nivell estètic, també és una mica diferent al que estem acostumats a veure en la marca, i és que el seu disseny s'ha inspirat amb el Ferrari 250 LM. Però el millor és que Flavio Manzoni i el seu equip han aconseguit mantenir unes línies fluides i musculoses, creant una estètica elegant i esportiva digna d'un Ferrari. A part, en vehicles com aquest, l'aerodinàmica és clau. És per això que totes les entrades o sortides d'aire, alerons, etc., tenen una funció pràctica. Aquí no hi ha res que sigui per decorar. A part d'això, en un cotxe com aquest, el pes i la seva distribució és clau per tenir el millor rendiment. És per aquest motiu que el motor V6 ara té una obertura de 120 graus, a diferència d'altres blocs que estan a 90. D'aquesta manera es pot baixar encara més el centre de gravetat, i és que fixeu-vos lo baix i lo centrat que va el motor. És una obra d'enginyeria de la O. L'interior és sublim. Aquí dins, el pilot és el clar protagonista, i un dels elements més característics que a mi em flipa és que, de la mateixa manera que a la Fórmula 1, des del volant podem controlar la majoria de funcions del vehicle, com per exemple els modes de conducció, llums, intermitents, el control de creuer, limpiar parabrises i molt més. Tot està aquí, inclús per canviar la velocitat tenim les enormes lleves fixes a la pinya de direcció. Thank you.
Bon dia, Oriol. Benvingut a Ferrari Barcelona. Merci, tio. Això que tens aquí són tot joies i és com estar en un parc d'atraccions per gent gran. Jo ficaria el sofà aquí, la dutxa, la cuina i seria com casa meva. Doncs sí, és com un somni, no? Sí, sí, la veritat és que sí. Bé, com ha anat la prova amb el Ferrari 296 GTB? T'ha agradat? Superbé, tio. La veritat és que és com un rellotge suís. Funciona a la perfecció i no té fallo. I l'has provat en mode 100% elèctric? Ostres, doncs no. No sabia que es podia anar en mode 100% elèctric. I tant. El 296 és híbrid endollable i pot fer fins a 25 km en mode 100% elèctric. Anem donant una volta per aquí, vale. T'ho ensenyo, vale. I de pas t'explico cap on va el futur de la marca. Vinga, genial. Anem-hi. Som-hi. Una de les coses que fa que la marca cada vegada sigui més sostenible és sense anar més lluny el producte, com per exemple el cotxe amb el que anem ara. Com has vist, pots fer que el cotxe vagi en mode 100% elèctric apretant només un botó. Sí, és que m'he adonat que només a l'arrencar ja m'ha arrencat en mode 100% elèctric i que el motor de combustió està apagat. Perquè la marca, a part del producte en si del cotxe, està molt conscienciada del medi ambient i té objectius molt ambiciosos, no?, de cara a futur. Doncs sí, Oriol, és per això que la distribució dels nostres models anirà canviant amb els anys. Ara per ara, volem aconseguir que de cara al 2030 un 40% de la gamma sigui totalment elèctrica, un altre 40% sigui híbrida i el 20% restant segueixin sent models de combustió convencional. Sí, és que a més, a nivell de sostenibilitat, s'ha demostrat que mesclar el motor de combustió amb el motor elèctric fa que augmenti o millori el comportament dinàmic. Vull dir, al final aquest any Ferrari ha guanyat la famosa i la llegendària carrera de Le Mans amb un vehicle híbrid. Vull dir, suma punts. I és un cotxe que al final també pot ser molt eficient. Tot això sense perdre els valors heredats de la marca. Seguirà sent una referència a nivell mundial amb el luxe i l'exclusivitat. S'augmentaran 79.000 hores d'entrenament per als tècnics especialitzats i la idea és aconseguir la neutralitat amb el diòxid de carboni a l'any 2030. Gràcies a la instal·lació de plaques fotovoltaiques i altres mètodes, en 9 anys, Ferrari baixarà les emissions de CO2 en el procés de fabricació en un 90%. L'estratègia de sostenibilitat és clara i està dividida en 5 pilars. Impulsar la evolució tecnològica, reduir la petjada medioambiental, oferir un espai de treball inclusiu i inspirador per donar joc a la creativitat i el talent, crear i compartir valor amb la comunitat i fomentar proactivament les millors pràctiques de govern corporatiu. Sí, i a part, una cosa important també és que cada dia que passa, la vida útil dels objectes sembla que sigui més curta. I ja no parlo d'alguns envasos o d'electrodomèstics. Amb els cotxes també passa, però amb un Ferrari no. Efectivament. De fet, en tots els càlculs de sostenibilitat que s'han fet, en cap s'ha tingut en compte la vida útil del nostre producte. I això és perquè un Ferrari és per tota la vida. Totalment. Jo tinc una cosa molt clara. Amb tots i cada un dels cotxes que he provat de la marca, Ferrari sempre m'ha acabat sorprenent. El 296 híbrid endollable és l'exemple perfecte, perquè tot i tenir un motor de combustió bastant més petit que habitualment, pots seguir disfrutant de la conducció més pura i esportiva i, lo millor, amb una mirada més sostenible cap al futur. El Rolls-Royce Amethyst Droptail ha estat creat al detall per al seu propietari. És un dels quatre models encarregats per a un client en particular, igual que el Rolls-Royce La Rose Noir. És una obra mestra del motor, una joia sobre rodes. El color de la carrosseria és bitó, amb un púrpura inspirat en la flor Glove Amaranth, combinat amb la pintura Amethyst. També destaquen les llantes d'alumini de 22 polzades i la graella, amb un nou acabat. La marca diu que han necessitat més de 50 hores de feina per aconseguir aquests acabats. Els vidres canvien de color i quan passa la llum fan joc amb els seients de pell de color marró i quan no hi ha llum combina amb la carrosseria. El preu del cotxe no s'ha fet públic, però deu tenir molts dígits, si tenim en compte que només n'hi haurà 4 i que han estat dissenyats pels mestres artesans de Cotswold. Fins ara, el Cupra Ateca només estava a la venda amb el motor 2.0 TSI de 300 cavalls, però des d'aquest setembre ja està disponible una nova mecànica d'accés, amb un motor benzina 2.0 TSI de 190 cavalls, amb un preu de partida de 45.760 euros.
va associat a un canvi automàtic DSG de doble embragatge i 7 velocitats, i la tracció és integral 4Drive. Des d'ara, aquesta motorització ja només serà una opció a la marca Cupra i deixarà de fabricar-se al Seat Ateca. Si analitzem el motor, té un parell de 320 Nm i accelera de 0 a 100 en 7,2 segons. A més, homologa un consum per sota dels 8 litres al 100. L'Ateca pot incorporar el control de xassís adaptatiu, que fa variar la fermesa dels esmorteïdors a demanda, i compta amb els modes de conducció Cupra Drive Profile. Amb aquesta nova motorització també han afegit alguns petits retocs estètics, entre els que destaca un difusor al darrere redissenyat, i a l'interior es troben les costures en color copper i un volant esportiu calefactable amb lleves. Està disponible en 5 colors i 7 dissenys de llantes, totes elles de 19 polzades. Nosaltres ja hem pogut fer una primera presa de contacte i la veritat és que el cotxe es mou amb molta lleugeresa amb aquest motor. Amb aquesta nova versió, la marca pretén augmentar les vendes del SUV, seguint la mateixa estratègia que van fer amb el Cupra León. En el disseny, com tot en la vida, les tendències marquen un ritme frenètic al qual les empreses han d'ajustar-se. En l'interiorisme ens trobem a l'era del minimalisme i dels tons freds adornats amb elements càlids com la fusta que eleven la qualitat percebuda. Tot plegat, aspectes que el fabricant eslové Adria ha sabut captar la perfecció a l'hora de crear la seva família premium anomenada Sony. Aquesta integral que ens acompanya avui, tot i que no ho sembla, és un model d'accés d'Adria. I amb 6,99 metres, és un model compacte. Sorpresos? Us ho explico. És la gamma Adria Sonic Access la porta d'entrada a les integrals de la marca, però aquesta Plus és la que veritablement combina el luxe amb la practicitat i la funcionalitat. L'objectiu d'Adria al crear aquest model i aquesta versió és oferir una integral amb tot l'equipament premium, però amb mides que permetin viatjar còmodament. Per això, aquesta Sonic Plus 600 SL està fabricada sobre el fiable xassís Fiat Ducato i ha ajustat el seu pes en ordre de marxa fins als 3.000 quilos, que pot semblar molt, però és necessari per gaudir de tot l'equipament que inclou. Si comparem aquesta Adria Sonic Plus amb altres models de la competència del mateix segment, és millor a l'hora de conduir-la perquè el mobiliari està més ben integrat. Això fa que no sigui tan sorollosa i el confort de marxa és superior. Amb 180 cavalls i canvi manual de 6 velocitats, se sent fàcil de conduir malgrat els més de 4 metres de distància entre eixos, una mida que aprofitarem a l'hora d'acampar. Una acampada en la qual gaudirem d'una altura de més de 2 metres fins al sostre, així que molt pocs tindran problemes amb aquest tema. En aquest capítol d'Spoiler estem provant la distribució SL, amb llits bessons a la zona posterior, però també disposen d'un model SC amb llit transversal. Aquesta configuració ha adquirit una rellevància total al nostre mercat, atès que ens permet tenir dos llits individuals força amplis, i tenim un mòdul extensible que ens permet ja tenir fins a 3 places per dormir. A més, tenim un altre llit de matrimoni basculant d'1,90 metres de llarg per 1,50 metres d'ample. Així que podríem arribar a dormir 5 persones en aquesta Sonic 600 SL. El confort en aquest llit, que és molt ampli, està assegurat, però no només això, també la lluminositat gràcies a la finestra panoràmica, que és un detall premium, com també ho és el forn o el suport de la televisió que trobem a darrere. Tampoc podem passar per alt la cuina. El seu disseny millora notablement la preparació del menjar, que podrem guardar a la nevera de 142 litres de capacitat i cuinar en aquests 3 fogons o netejar-la en aquesta aigüera. Si una cosa m'agrada molt d'Adria és que, a més de tenir armaris, mobles bonics a la vista i al tacte, també són molt pràctics. Per què? Perquè trobem calaixos per guardar tota mena d'objectes i així poder viatjar amb tot el que necessitem. Però a la vegada són funcionals per poder preparar millor el menjar, per exemple, o deixar aquí els productes que menys utilitzem. Així que
no només són boniques, aquestes autocaravanes, sinó que també són molt, molt pràctiques. I seguim amb les claus de disseny i practicitat d'aquesta Adria, que, com veieu, el lavabo està separat de la dutxa del vàter, a més no tindrem problemes d'espai, però és que té detalls de disseny curiosos, com pot ser aquest rentamans que s'amaga i es converteix alhora en un mirall i un armari. A més, amb 115 litres de dipòsit d'aigües netes, podrem recrear-nos durant els nostres moments d'higiene. Moments que, per cert, estan assegurats gràcies a la calefacció i l'escalfador Truma Combi, que es gestiona a través d'aquest panell de control, i just al costat hi trobem una altra part, la informació de dipòsits d'aigües netes i els llums. I com a tota integral, trobem un garatge de dimensions considerables on poder portar tot l'equipament esportiu de la família. Si el luxe d'aquesta Sonic Plus se't queda curt, sempre pots optar per la Supersonic, però amb gairebé 100.000 euros i l'equipament que trobem en aquesta autocaravana, la veritat és que el luxe està assegurat.